Benvinguts al Passeig de Vida. Durant l'acte, és obligatori l'ús de la mascareta. Feu ús dels dispensadors de gel hidroalcohòlic a l'entrada i a la sortida de la sala. Entreu i sortiu de forma ordenada i tranquil·la de la sala, mantenint sempre les distàncies de seguretat. Gràcies per fer de la cultura un espai segur. I desconnecteu els vostres telèfons mòbils durant l'acte. Gràcies. Sí, se'm sent. Molt bé. Bona nit a tots, sigueu benvinguts. Ja que ens han donat les ordres per estar a la sala i per sortir, només un petit afegitó, que és que ara que hi som hauríem de mirar de no sortir-ne fins que s'hagués acabat. L'acte d'avui el fem en dues parts, fem una entrevista i després donem els premis. Mirarem que sigui una cosa el més àgil possible, per tant que per 9:45 tothom pugui anar cap a casa. Anem per començar. Bona nit a tots els assistents del doble acte d'avui, aquests Passeig de Vida i els Premis Periodistes 2019. Una part de la gent que ens segueix està a la sala de manera presencial, aquí a la Plana de l'Om, i els altres ho feu a través de l'streaming, a través de dispositius electrònics que esteu enllaçats amb l'Ajuntament de Manresa. Aquesta situació és una realitat del segle XXI, que ve d'una suma que em sembla que mai no havíem fet. Aquesta suma entre una pandèmia per un virus que desconeixíem a principis de l'any 2020, d'aquest any, i per l'altra per les possibilitats tecnològiques, moltes de les quals hem anat descobrint també durant aquest any. Avui justament anem a fer un acte, un de tants dels que teníem previstos abans de la pandèmia o durant la pandèmia. El mes de juny també en vam fer un parell més, però aquells van ser un parell d'actes de videoconferència. Una va ser una entrevista entre el periodista Xavier Domènech i el metge Pere Joan Cardona i l'altra va ser entre el gestor cultural Pep Garcia i l'actriu Sílvia Bel. Avui ens trobem en un espai diferent del que és habitual. Nosaltres aquests actes els fem al casino perquè som part dels que organitzem, ho fem entre el casino i el Col·legi de Periodistes i per tant els actes els fem allà per reivindicar també una mica l'espai. Però avui som a la Plana. No som en una sala plena, és una situació d'aquestes noves. El casino diria que en les condicions anteriors hauríem fet plens, però d'aquí hem de mantenir algunes cadires buides, però tenim l'avantatge dels que no hi són presencialment i que segur que ens acompanyen a través de l'streaming. Sobreviurem a la pandèmia. En aquests pessics de retrobament em sembla que tindreu propostes d'interès a part de la d'avui. Ja sabeu que a la tardor cada any relligem els pessics amb altres activitats que es fan també vinculades al casino o amb el paper del casino entremig. El proper 28 d'octubre tindrem dins del cicle Tocats de Lletres l'entrevista entre el periodista manresà Genís Cinca i l'escriptor italià Erri De Luca. El 18 de novembre, online, entrevistarem el corresponsal de TV3 a Washington, Xesco Reverter. I el 25 de novembre l'entrevista serà a la doctora Magda Campins, cap del Servei de Medicina Preventiva de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Dèiem que eren uns pessics de retrobament i el que fem avui és recuperar aquesta entrevista que havíem previst a la primavera. La nostra convidada és una persona amb un currículum envejable. Molts dels que ens dediquem a ser explicadors de la realitat ens agradaria haver pogut fer tot el que ha fet, tot el seu recorregut. Ella és Rosa Maria Calaf, que ha viatjat per mig món exercint l'ofici de periodista, com a corresponsal, per exemple, a Nova York, Moscou, Buenos Aires, Roma, Viena, Hong Kong, Pequín, i des d'aquí ha visitat multitud de països. És una gran coneixedora del món. I l'entrevistador és Joan Maria Morros. És un igualadí instal·lat a Barcelona que dirigeix els informatius d'una emissora líder al país com és RAC1. Morros ha cultivat el periodisme des del seu inici en els mitjans locals i comarcals.
ha crescut en aquestes redaccions i ha fet aquest pas cap a Barcelona. Ara és el comandament d'un vaixell dels grans de la ràdio del nostre país. Benvinguts els dos, comencem l'entrevista. Morros, podeu pujar allà a l'escenari. Morros, a part d'estar vinculat a RAC1 professionalment, és el degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, és el nostre degà. I avui ens fa la primera visita a Manresa, a la seu del col·legi. Estem molt contents de que hagi pogut venir, de que sigui entre nosaltres i a més el farem treballar una mica, que això també ens va bé, que tenir bons professionals que facin una gran entrevista. Moltes gràcies per tot el temps és vostre. Moltes gràcies, Enric, per les paraules i sobretot m'ha agradat molt que hagis citat el fet que sigui d'Igualada perquè, tot i que estigui instal·lat a Barcelona, jo vaig néixer a Igualada, la meva trajectòria professional va començar a la capital de la comarca que teniu aquí al costat i sempre que dic que vaig a qualsevol lloc remarco que soc d'Igualada i per tant estar avui aquí és com si em sentís com a casa. Tot i això, la protagonista d'aquest acte i com deia l'Enric, això és tot un honor poder entrevistar, no sé si puc parlar de tu. I tant, caldria. És la Rosa Maria Calaf. Tens un currículum per qualsevol periodista, jo crec que envejable, perquè tots ens agradaria fer tot, jo crec que és molt difícil, però com a mínim una part important del que tu has fet. He tingut molta sort també, això és una cosa que diem sempre les dones, o sigui, els homes normalment no ho dieu, però és veritat que sí que crec que hi ha una part d'haver tingut una bona fortuna, perquè, sí, però és cert que sempre ho he pensat, que he tingut, ja dic, he estat molt afortunada, perquè efectivament crec que quan vaig començar, ni en els meus somnis més salvatges pensava que podia arribar a fer tot això que és el que volia fer, però una altra cosa és fer-ho. Per tant, doncs sí, crec que he estat una privilegiada, perquè a més ho he pogut fer amb un suport suficient per poder treballar bé i després en un moment en què el periodisme es podia fer més reposat, o sigui, és a dir, més ajustat al que són els objectius reals del periodisme i la informació. Per tant, tot plegat, crec que ha estat, ja dic, un privilegi. I sobretot quan jo vaig començar sent dona, perquè jo el que volia ser era corresponsal o una enviada especial, dedicar-me a internacional, i en aquell moment, doncs primer, en aquella Espanya, que encara estem parlant de l'any 70, en aquella Espanya fosca i encara repressora, etc., doncs evidentment no era gens fàcil sortir fora i fer internacional d'una manera mínimament, diguem que acceptable. Però a part, ja dic, ser una dona encara menys. I a Barcelona, quan vaig començar els estudis de Sant Cugat a Barcelona, i clar, no n'hi havia cap. Sempre explico com a anècdota que quan jo vaig entrar no hi havia bany per noies, perquè, clar, no, perquè, a veure, n'hi havia a la part del sòtano, que era on estaven el maquillatge per als estudis, les locutores, etc. I després a la planta de direcció per les secretàries, però allà on es feia la tele, a la redacció, els muntatges, tot això no n'hi havia. Per tant, sí, és a dir, van ser una confluència de possibilitats que es van anar donant, i per això sempre dic això que he estat afortunada. Però has fet tot el que havies arribat a somiar? Encara hi ha alguna cosa al món del periodisme que diguis m'hauria agradat fer això i no he pogut per les circumstàncies que siguin? Sí, evidentment, perquè, clar, evidentment tampoc penses, però no en lo estructural absolut, perquè jo sempre havia volgut, evidentment, ser periodista. A veure, no, perquè també s'ha d'explicar que jo vaig fer dret abans de fer periodisme i, de fet, la meva intenció era fer carrera diplomàtica. Però, com podeu veure, sempre la qüestió era ser fora, vull dir, sortir a fora. I aleshores, després vaig acabar dret i, de fet, vaig fer uns mesos de preparació a l'entrada a l'escola diplomàtica, però en el temps, en aquell moment, estava ja fent algunes col·laboracions de ràdio, perquè per mi realment la ràdio
la tele està molt bé, no? Però la ràdio és fantàstica, o sigui, crec que és molt més artesana, molt més propera, no tens, bueno, és molt menys complicada, no? No has d'arrossegar tanta parafernàlia, no? I per tant doncs, ja feia alguna cosa de ràdio. I de seguida vaig veure que, efectivament, que el que volia fer era això, no ser diplomàtica, no? I aleshores, doncs, ja dic, sigui que pensava, volia fer periodisme, volia fer internacional, i la meva, en fi, obsessió absoluta era fer corresponsal. Clar, amb aquella idea dels corresponsals d'abans, o sigui, vull dir, els corresponsals, doncs, com he dit abans, no? Amb temps i en fi, amb recursos i tot això. En parlarem d'algunes de les coses que has anat dient, però un parèntesi només. L'advocada Rosa Maria Calaf, si hagués arribat a existir, hauria estat una advocada dura o què? Doncs la veritat és que no t'ho sabria dir, però jo suposo que sí, perquè jo el que sí crec, i això no és tampoc mèrit meu, sinó de la meva família, sempre dic tot el que he fet, si no hagués estat per la meva família fantàstica que vaig tenir, no hagués pogut fer-ho mai, sempre he estat molt rebel, no? Vull dir, sempre era doncs, qüestionar molt, preguntar molt, no acceptar un no per resposta i de fet, doncs, però esclar, el meu pare doncs, em va educar una mica així, no? És a dir, tu pots fer el que vulguis fer mentre no perjudiquis a ningú i per tant no hi ha límits, no? O sigui, vull dir que el que tu vulguis fer, doncs vés a buscar això, no? I bé, doncs, bueno, va ser una mica així, no? Has estat corresponsal a Nova York, a Moscou en 2 etapes, a Buenos Aires, a Roma, a Viena, a Hong Kong i a Pequín. De totes aquestes ciutats, amb tot el que suposa del funcionament de les administracions públiques, el funcionament dels contactes, la més agraïda per ser corresponsal quina és? Jo crec que la més agraïda és Itàlia, perquè a part de ser un país que m'agrada moltíssim i que crec que és un país extraordinari, doncs la política italiana, la cultura ja no en parlem, no? Però la política italiana és un laboratori, o sigui, és una ensenyança fantàstica. I a més vaig agafar un moment, per això també he tingut sort amb això, no? Perquè els moments en què he estat en els diferents llocs han sigut moments històricament rellevants, no? On passaven coses, perquè clar, com a periodista, ho sabeu tots perfectament, no sempre estan passant coses, no? I coses que tinguin interès, evidentment. Aleshores, doncs, sempre vaig tenir sort d'anar als llocs quan hi havia moments molt importants i apassionants, diria jo, per un periodista, no? Itàlia, jo crec que després possiblement Argentina i Amèrica del Sud, que també va ser una etapa que era la sortida de les dictadures, o sigui, tots els programes del Fons Monetari Internacional, o sigui, els canvis, i doncs, va ser també una etapa fantàstica, i respecte a la gent, doncs també. Diguem, són cultures que són diferents de les nostres perquè sempre pensem, sempre es diu això, no? Els italians i nosaltres som iguals. No és veritat, però sí que són properes, no? I aleshores doncs, és on tu vaig disfrutar-ho més. Ara, interessant, des del punt de vista, clar, ja parlant, ja dic, com a periodista i estratègic, etc. Clar, doncs l'etapa Reagan dels Estats Units va ser importantíssima per tot el que ha significat després. El fet d'estar amb la perestroika amb en Gorbachev a Moscou, quan des tot el pas per la caiguda de la Unió Soviètica, és que em costa molt triar, perquè realment em costa molt, perquè després vaig arribar a Orient, a Àsia, just quan l'eix de l'Atlàntic va passar al Pacífic, i quan Xina ja es va treure la mascareta, i ja va entrar amb força, és molt, no ho sé, sincerament. Si haguessis de triar per això una d'aquestes ciutats, de fet ha de ser molt difícil, perquè als Estats Units, evidentment, amb Trump serà, ho ha estat en els últims 4 anys i ho serà també en aquestes eleccions, però aquest 2020 també hauria estat molt important ser corresponsal a la Xina, sobretot quan va esclatar el tema del coronavirus, i a Hong Kong per les protestes que hi havia. És a dir, ara ja repetiries alguna d'aquestes ciutats si tinguessis oportunitat o diries, no, escolta, prefereixo un mercat nou, una ciutat on no hagi estat mai, amb una situació diferent? No, crec que sincerament
Jo no sóc gens de mirar enrere més que a benefici d'inventari, no? Donant-me'n compte d'aquesta sort de tot el que he pogut aprendre, no? Però el que m'interessa és el que tinc per davant. Dit això, llavors tornar a llocs que ja hi he estat, doncs per treballar-hi. A veure, ara potser em faria una certa gràcia anar als Estats Units una mica pel tema electoral i evidentment no quedar-me a Nova York, sinó anar-me a l'Amèrica profunda, però no per treballar, sinó simplement per mirar i per observar i per escoltar. Sí, però per treballar-hi no. Ara, si tingués que dir, a veure, vols treballar en algun lloc, si et diguessin, has de treballar, me n'aniria a l'Àfrica. O sigui, perquè crec que és una gran desconeguda, o crec que més que desconeguda, mal coneguda, perquè només en veiem una part, que té molta importància el que passa allà amb el que ens passa a nosaltres, evidentment, i evidentment amb ells el que els hi passa té molt a veure amb el que nosaltres fem, o sigui, aquesta interconnexió normalment mai està molt ben explicada i m'agradaria veure-ho. Jo vaig fer un viatge per Àfrica l'any 73-74, que me'n vaig anar amb cotxe des d'aquí fins a Ciutat del Cap. O sigui que va ser més d'un any, que ara no es podria fer, o sigui, seria impossible fer el mateix trajecte. El que ens diu també, perquè tot això, esclar, sempre en treus aquestes ensenyances, de que parlem molt de globalització, però fem el món cada vegada més petit, i cada vegada ens tornem a tancar més amb nosaltres mateixos, en lloc d'aprofitar la riquesa que té l'estar obert. I això que vam fer aquests anys ara seria absolutament impossible, anar des d'aquí. Vaig estar, ja dic, més d'un any i, no sé, ja me'n recordo, 60 o 70.000 quilòmetres, no recordo. I, clar, llavors, després hi he tornat algunes vegades, però no hi he estat realment ara per aprofundir en l'Àfrica d'ara. Jo quan hi vaig anar era l'Àfrica recent sortida de la descolonització, per tant era una relació amb la realitat i amb les persones absolutament diferent del que seria ara i del que és ara. Jo ara he anat, fa 2 anys vaig anar a Sudan, perquè segueixo fent expedicions amb cotxe i tot això, que és el que m'agrada, i fa 3-4 vaig anar a Etiòpia, i doncs ja diguem que la situació evidentment no té res a veure. Quan et proposen en cada una de les etapes anar en aquestes corresponsalies, tu tens un lloc seu on estaràs i a partir d'aquí et vas movent pels diferents llocs. Per tant, hi ha com uns 6 o 7 viatges grans, és a dir, a Nova York, on estàs instal·lat a Nova York, a Pequín, a Moscou. Què hi portes a la maleta? És a dir, quan surts d'on sigui, el primer cop de Barcelona, però després, quan vas fent aquesta mena de volta pel planeta, quantes maletes i què hi portes? Clar, vaig amb maleta, jo sempre penso, quan no porto una maleta em sembla que em falta alguna cosa, perquè sempre vaig a algun lloc, vinc d'algun lloc, sempre estic acostumada a anar arrossegant maleta. Sí que és cert, però és veritat que, per exemple, quan vaig començar, una cosa és quan vas com a enviada especial, que efectivament portes el que cal i cada cop has de veure segons el que vas a fer, el tipus de reportatge o de feina que vagis a fer. Però el de la casa posada és diferent. Per resumir, quan vaig començar a marxar fora era 25.000 coses, o sigui, t'emportes de tot, i això que la primera vegada va ser Nova York, vull dir que no és que anava a un lloc que no hi hagués res, però sempre tens aquesta tendència a fer. I llavors cada vegada vas reduint, i normalment hi ha un canvi molt significatiu, i és que en els primers portes moltes coses quan hi vas, cada vegada quan va passant el temps, cada vegada t'emportes menys coses i envies cap aquí més coses, que són les que vas recopilant i recol·lectant quan estàs en el lloc nou. Però també a mesura que va passant el temps, doncs cada vegada portes menys coses. O sigui que intento ser, i ara ja quan viatjo, soc molt austera, i fins i tot segons quins viatges d'aquests d'expedicions i tal, doncs porto el bàsic, que són coses que ja són usades, les vaig llançant i vaig comprant, samarretes, tejanos o el que sigui que necessitis. Ara, això sí, esclar, el bàsic
per mínimament treballar, ara, esclar, l'ordinador el porta sempre, no? Però jo m'he passat molts anys quan no hi havia ordinador i no hi havia telèfon, i no hi havia ni telèfon fix a la majoria dels llocs on anàvem, no? Perquè això quan ho expliques, sobretot a la gent més jove, li sembla que no és possible perquè, home, fa anys, però tampoc en fa tants, vull dir que no fa 200 anys. Però és veritat que anàvem a molts llocs que això no hi havia telèfon, no podies comunicar amb la central, no? I no podies avisar. Quan vaig començar treballàvem en cinema, o sigui que eren pel·lícules que s'havien de revelar i no les podies tenir molt de temps amb tu perquè es feia malbé, tot això que ja tots sabem, no? Els més joves no. I aleshores les havies d'anar enviant cap aquí. Tot era molt més lent i aleshores a Madrid, a Barajas, hi havia un despatxet amb una persona que quan hi havia equips que estaven fora, estava allà esperant avions que vinguessin, que normalment no eren directes, perquè normalment, esclar, si estaves a París o a Londres o a Roma o a Nova York no passava això, però quan estaves en un terratrèmol o jo que sé, al Líban o no sé on, doncs evidentment no hi havia vols directes, vols que poguessin fer connexions i tal, per veure si aquell vol portava algun material, que llavors nosaltres aprofitàvem a donar-los a les azafates, als pilots, de vegades alguna persona que viatgés, o sigui, era tot molt artesà i absolutament diferent. Això recordo una mica a TV3 als començaments, perquè els periodistes de TV3 explicaven que quan havien d'enviar vídeos des de Madrid, anaven al pont aeri a veure si hi havia alguna persona que anava de Madrid a Barcelona, o també que es feien trajectes per carretera, és a dir, diguem-ne que ho has viscut en dues etapes, això, quan estaves a Televisió Espanyola i després també en un parèntesi que vas fer a la teva vida professional per engegar TV3. Sí, el que passa és que, clar, jo quan vaig engegar TV3 encara no estava funcionant, per tant, doncs, el meu paper ja va ser d'organització i de gestió, i per això vaig dir des del començament que me n'aniria quan estés muntada, perquè a mi el que m'agrada és fer la televisió, no manar que la facin els altres, no? Aleshores, doncs realment no tenia cap interès en no patir tots aquests inconvenients d'haver d'anar amunt i avall amb les cintes i buscant-te la vida per poder transmetre i per poder enviar, no? Aleshores, això és evident que ara no seria, però sí, clar, va ser un altre. Sobretot el que va ser interessant de la TV3, al marge de la importància que va tenir la creació d'una televisió de Catalunya, és que la creació de l'equip i tot això va ser molt partint de zero. I per tant, la meva obsessió era que no s'assemblés a la televisió espanyola. On havies de tornar. Clar, jo sí, no sempre vaig pensar que tornaria, perquè ja dic, en aquell moment tampoc hi havia més opcions, no? Però sí, hi havia de tornar i quan vaig tornar haig de dir que jo pensava, i ara aviam què passarà, aviam on m'enviaran i aviam què faran de mi, no? Perquè evidentment no els hi va fer cap gràcia. Primer, no sabien ben bé el que anàvem a fer, no? I pensaven, doncs una televisió, doncs bueno, sí, així com regional, no? I jo me'n recordo que alguns companys, quan vaig dir no, ara me'n vaig un any a Barcelona perquè muntar una televisió, i que bé, que interessant i tal, i cultural, i jo, home, doncs sí, cultural, evidentment, no? I què fareu? No sé, no? Allò, música i poesia i sardanes i aplecs i coses, i jo sí, no sé, encara, bueno, ja veurem i tal, clar. La meva intenció, evidentment, com la de l'intenció des de l'inici de TV3, era fer una televisió alternativa, una televisió no complementària, sinó una televisió, evidentment, amb un protagonisme i aprofitant, diguem que, clar, jo ja havia viatjat molt i havia estudiat a fora, és a dir, fent una mica allò de dir, bueno, què és el bo que té el sortir, veure el de bo que tenen els altres i intentar apropiar-t'ho. I aquesta va ser la idea, d'aprofitem en quant a continguts, diguem, treballem intentant apropar-te a la idea BBC, que sempre ha sigut el mite, però també la televisió francesa, que sobretot amb l'internacional i tot això té encara molt bona factura, però en canvi tecnològicament anem cap als Estats Units, perquè ja havia nascut la CNN
I aleshores aquesta idea de la rapidesa, o sigui, de simplificar i sobretot reduir burocràcia, no? I reduir hi ha paperasses i discussions i tothom ficant-hi la cullera i ser molt operatius, no? I aquesta era una mica la... Llavors, esclar, quan televisió va començar a funcionar, encara sense sortir a l'aire, però clar, es va començar a veure què estàvem fent i van començar a arribar els de Televisió Espanyola de compres en els mercats internacionals a comprar sèries i a comprar pel·lis i a comprar programes, i els deien, no, això sí, ho podem... Els més grans us en recordareu de Dallas, no? Doncs no és perquè... Però jo crec que era un programa que hi havia de ser, no? Evidentment, amb una televisió en aquell moment. I aleshores, doncs, quan van anar a comprar la següent temporada de Dallas, els van dir, sí, però a Catalunya no es pot emetre perquè està comprada ja. Com que no es pot emetre, no? Aleshores, clar, tot això va crear, doncs, a Madrid, després, molts companys de Madrid, perquè, esclar, era realment l'única cantera de professionals que hi havia de televisió en aquell moment, aquí. Per tant, molts dels professionals al començament per arrencar a televisió de TV3 venien de Televisió Espanyola, no? I alguns s'hi van quedar. Per tant, van començar a veure i llavors, bueno, total, que vaig pensar ara quan torni m'enviaran el teletexto. O sigui, perquè veuràs com... Però bueno, no vaig tenir una altra vegada la sort de trobar que el cap d'informatius en aquell moment era el José Luis Balbín, el que jo no coneixia de res, o sigui, però bueno, que quan vaig tornar, em va dir, bueno, pues no sé, ¿y tú qué quieres hacer? Y llavors li vaig dir, pues yo lo que quiero es ser corresponsal. Venía haciendo internacional antes de irme, perquè estava a Informe Semanal, havia fet de tot, o sigui, perquè vaig fer absolutament de tot, de tipus de programes, que crec que és una bona escola. I aleshores doncs vaig dir, jo lo que quiero ser, i llavors em va dir, bueno, vamos, ya veremos, tal, no sé què, però res, al cap de 3 hores o 4 em va trucar i em va dir que sí, i llavors ja va arrencar el tema de les corresponsalies, però va ser extraordinàriament interessant l'experiència de TV3, o sigui, fascinant. I quan arribes a qualsevol de les ciutats, la primera va ser Nova York, del 84 al 87, és a dir, tu arribes, t'instal·les i a partir d'aquí què fas? Perquè tenies telèfons de gent, és a dir, sabies de qui havies d'anar a veure, quines portes anar a trucar per dir soc la nova corresponsal de Televisió Espanyola, a part de mirar tot el dia les televisions i escoltar la ràdio d'això, és a dir, com t'instal·les per començar a fer la teva feina? Sí, això és el que sempre, a veure, ara és molt més senzill, no? En aquell moment, que era l'any 83, a veure, jo la primera, per sort, va ser també als Estats Units, o sigui, Nova York, el qual, evidentment, tecnològicament tenia el més avançat, malgrat que, com que no teníem, els pressupostos eren els que eren, jo quan vaig començar la comunicació amb Madrid, evidentment que teníem telèfon i quan hi havia coses urgents i de fer es utilitzava el telèfon, però era caríssim. I aleshores utilitzàvem el tèlex encara, o sigui que picàvem tèlex per comunicar-nos amb coses normals. No tenia la transmissió a l'oficina, per tant havia d'anar a transmetre des de la CBS. Això volia dir que, clar, tenia un procés d'elaboració la informació, però després hi havia un trajecte fins que arribaves a la CBS, que estàvem a prop, però en fi, era complicat. Per una banda hi ha tota aquesta part, la part tècnica, perquè a més a mi Nova York estava muntada, però les altres les he muntat, per tant no hi havia res, o sigui, Roma també, perdó, que estava el Toni Esteve, que havia fet una feina fantàstica, i de modernització ja de la corresponsalia. Però tota la resta les vaig començar de zero. Per tant, hi havia tota la part tècnica que havies de posar en marxa, que quan més enrere més complicada i quan més a prop menys complicada. I després l'etapa personal de formació pròpia, és a dir, per descomptat, de coneixement de persones, de situacions, de llocs, perquè per molt que t'hagis llegit i hagis preparat, doncs no és el mateix, evidentment. Aleshores jo crec que necessites ben bé, depèn dels llocs, hi ha llocs més fàcils i llocs més difícils, però necessites ben bé gairebé un any per fer-te amb el pols del lloc. I sobretot tenir els contactes, allò que es diem sempre els periodistes, que el periodista no és el que saps sinó l'agenda que tens, i amb qui pots trucar quan has de preguntar, quan has de fer una cosa, doncs a veure qui. I aleshores això porta temps, o sigui, porta temps. Ara tot això és molt diferent també, o sigui, tot va molt més ràpid perquè és més fàcil
des d'un punt de vista purament logístic i perquè també el que es requereix no té tanta profunditat, o sigui, es va més a la quantitat, o sigui que no pas a aprofundir, la investigació pròpia ha desaparegut absolutament. És a dir, jo explico sempre una anècdota perquè tot això que explico era quan era Nova York o Roma, aquests llocs que, en fi, que funcionen, diguem, fins i tot Buenos Aires, i tot això, però imagina't la Unió Soviètica, no? O sigui, muntar l'oficina de la Unió Soviètica, això ja sol per si mateix ja és, en fi, és un documental, no? Perquè evidentment era encara Unió Soviètica, començava Gorbachev, allò era controls per tot arreu, és a dir, tu no podies escollir el lloc on vivies, no podies escollir l'oficina, no podies escollir el personal, t'estaven vigilant, tenies intervenides els telèfons, no hi havia res. O sigui, que és difícil d'entendre això, no? Dius, a les botigues doncs no hi havia res. O sigui, és a dir, per comprar... Jo vaig estar dormint a sobre la taula del meu despatx un mes i mig, perquè no tenia llit, ni tenia un silló i la taula i ja està, no? Vull dir que no tenia, amb el tèlex, a més, que hi havia el teletip, que era el catxarro aquest que es copia la cinta, el sinfín aquell amb les notícies i que tot el dia i tota la nit estava tic-toc-toc, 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 i la France Press que tot el dia feia urgents i tota la nit feia urgents, era tota la nit amb campanetes, no? O sigui, doncs tot això forma part, no? I era molt complicat perquè tot era a base de subornar per aquí, subornar per allà, o sigui, per tenir les coses. Llavors és completament diferent, doncs ja dic, que organitzar una oficina en un altre lloc, no? I aleshores, doncs, jo crec que el més complicat sempre és, de totes maneres, ja dic, el tenir la sensació, no de què coneixes, perquè jo sempre dic el mateix, que jo crec que conèixer bé, o sigui, de dir, no, això és que ja m'ho sé, doncs no, sincerament. O sigui, i la veritat és que això que diem sempre de que hi ha més coses que no saps que no pas que saps, no? Doncs quan més gran et fas i més coses fas, més te'n dones compte que és veritat. Però diguem que tenir la suficient seguretat, no? De que tens els fils més o menys, no? I que la possibilitat d'error, que és la por més gran, o sigui, que sempre he tingut, doncs la minimitzes, no? Doncs això trigues ben bé, ja dic, ben bé un any, o sigui, fins que estàs còmode. Confessa'ns una cosa, ara que feies referència a l'agenda. De qui tens el telèfon? No ens el donis, però de qui tens? Dius, jo tinc el telèfon de... Sí, a veure, de polítics, doncs sí, perquè pots tenir el de l'Alfonsín, o sigui, també és a dir una cosa, no és el mateix estar treballant com a televisió espanyola, no vull dir televisió espanyola, sinó televisió d'Espanya, no? O sigui, una televisió d'un país que té una rellevància molt relativa, doncs que ser un periodista nord-americà, o ser un periodista alemany, britànic i fins i tot francès, no? Però és a dir, que l'agenda que tu tens és molt inferior a la que poden tenir ells. Però sí que és veritat que hi ha llocs, com pot ser Amèrica, Hispanoamèrica o l'Amèrica Llatina en general, fins i tot Brasil, doncs on sí que una televisió d'aquí té un pes, no? I Televisió Espanyola, com a televisió oficial, doncs tenia un pes. I per tant allà era bastant més senzill doncs tenir, no sé, jo he estat invitada a caps de setmana doncs a la casa de la Rioja del president Menem, aquest tipus de coses, doncs sí, sempre amb la salvetat de ojo amb aquestes coses, no? Perquè jo ser massa proper no m'agrada, és a dir, que crec que és bo tenir una sèrie d'elements que t'ajuden a entendre coses, no? I que faciliten el que tu dius, no? Tens un telèfon al que pots trucar i s'hi posen, no? Però, ojo, amb confondre els papers, no? Perquè, sobretot a Amèrica Llatina, diguem, de la voluntat d'influenciar a la premsa, que tot arreu hi és, de portar cadascú l'agua a su molino, clar, ho poden fer evidentment per intimidació i per totes les vies que ja coneixem de les dictadures, etc., però o d'impedir-te fer coses i controlar-te com a Xina o aquest tipus de coses, o
es pot intentar fer també per l'amistat. O sigui, som amics, o sigui, vens, vas, aleshores, doncs aquí, i això, cuidado, no? Però, vamos, d'Argentina tinc telèfons, tenia telèfons de molta gent que ja no hi és, malauradament, no? Sobretot, doncs, jo què sé, del Borges i de Sàbato i d'aquesta gent, no sé, molta gent molt interessant. Evidentment, d'Estats Units en tenia menys. Home, tenia el de Paul Newman, això sí. Perquè vaig fer una vegada una cosa i la veritat és que era una persona molt agradable. Soc molt fanàtica del cinema, per això surt. També tenia i a més he estat a casa seva sopant i tot això de la Julieta Massini, en Fellini i tal. Fellini era més raro, però ella era un encant, del Mastroianni, per exemple, aquest tipus de coses sí, però de polítics, que és el que em referia al principi, doncs, ja dic, fora d'Argentina, que pràcticament jo crec tots, i fins i tot d'Itàlia, perquè Itàlia també, o sigui, per exemple, jo vaig arribar a establir una relació personal molt interessant amb el que era el ministre de Transports de Berlusconi, que no era polític, era un catedràtic de la Sapienza de la universitat i un tècnic, i Força Itàlia, el partit, doncs li va proposar aquest ministeri. I la veritat és que va ser una relació personal molt interessant, molt bé, i professional també, perquè realment vaig tenir aquestes possibilitats de tenir off the record, de l'off the record real, el que et serveix molt per saber què està passant, però que després tu no expliques, sinó que realment és només pel teu ús, i va estar molt bé. Però no et pensis que tinc tants telèfons, de gent fora de, vamos, a Xina o a Hong Kong o fins i tot a Moscou. En fi, era molt complicat, molt complicat. A Moscou l'únic que vaig tenir que va ser molt interessant també era, vaig tenir, per descomptat sí, d'analistes, periodistes, això sí, però del Liebet, que segurament no us en recordareu ningú, que era un general que va ser el que va fer una de les campanyes de Txetxènia. I era un personatge, dic interessant, no dic bona persona, però que tenia, en aquell moment tenia moltes claus, i aleshores va ser molt interessant. I jo, per exemple, una altra cosa que soc fanàtica, que és la carrera espacial, l'espai, doncs, clar, francament, això sí que va ser a Moscou, va ser per mi un paradís, perquè vaig poder tenir accés des d'estar, doncs això també, tenir el telèfon i sopar amb el Leonov, que era el primer que va fer un espai, una sortida, a l'espai des d'una càpsula, fer aquest tipus de coses. Tot això són aquests privilegis també de la professió. Recordo haver vist Cròniques teves quan jo era petit i mirava la tele, i ara també recuperar-les quan em vaig estar preparant l'entrevista. No feies les cròniques, és a dir, hi ha una imatge que és el periodista palplantat davant de la Torre Eiffel, el Big Ben o Times Square, on sigui, allà quietó, sense moure's. Tu no, és a dir, tu et movies, no eres el que es deia abans, un busto parlante, és a dir, has volgut donar un aire diferent, el teu aire a cada una d'aquestes cròniques, perquè en 45-50 segons has d'aconseguir explicar una història, que segur que tiraries molta més estona per explicar-ho a la gent. Això ajuda, no ajuda? Sí, jo crec que efectivament, a veure, jo n'he sigut més conscient fins i tot després d'això, que vaig ser una mica la primera, cuidado, la primera aquí, és a dir, això ja estava inventat, és a dir, que jo per això, per la sort aquesta que vaig tenir d'estudiar fora, perquè la meva família m'hi va enviar quan ja tenia 14 anys, que encara era a finals dels anys 50, o sigui, aquella Espanya horrorosa. Aleshores, doncs, aquesta possibilitat em va donar aquesta oportunitat d'aprendre de televisions i de formes de fer televisió que no tenien res a veure amb la forma de fer televisió aquí. I llavors vaig copiar, i una cosa que sí que des de sempre, recordo un petit curset que vaig fer a la BBC, ens deien sempre que havies de buscar-te un estil propi, és a dir, qualsevol periodista, això ho sabeu perfectament, no només de televisió, sinó de premsa escrita, de ràdio, doncs buscar aquell estil que el receptor de la informació immediatament el vinculi amb tu, és a dir, es crea aquest llaç
no? Fins i tot de confiança, no? És a dir, que doncs, això segurament és aquesta persona. No? I aleshores doncs, vaig fer això. Llavors, bueno, doncs, al buscar cada mes físicament doncs, hi hagués també alguns elements diferenciadors, tenint en compte que estem parlant d'imatge, no? de televisió, doncs això va ser també, però això no vaig ser només jo, diguem que pogués tenir aquesta idea perquè l'havia vist, sinó perquè vaig començar a televisió amb el José Joaquín Marroquí, que no sé si algú dels més grans potser el podeu recordar, perquè era clarament el que diríem una bèstia radiofònica, no? O mediàtica, diríem, en aquest moment. No? I era una persona que era molt coneixedora dels mitjans fora, va ser el que va portar el Soler Serrano, que estava a Amèrica, vull dir, que era molt innovador. I aleshores doncs, ell va ser el que em va proposar passar a televisió des de la ràdio i doncs, va trucar el Llongueras, que començava en aquell moment, també tenim molt bona relació amb el Lluís, i crear doncs, una imatge. Això en quant a la imatge. I en quant a el que tu deies, no? De la forma d'explicar, si t'hi fixes és molt anglosaxona la meva, o sigui que jo és molt d'anar, o sigui, estalviar floritures, no? Moltes vegades intentar potser un adjectiu simplement, és veritat també que l'anglès permet més això, no? Que en espanyol jo tenia molta, i tinc encara, discussions amb els més puristes que deien doncs, que esclar, que jo em menjava, per exemple, els verbs, no? O sigui, vull dir, dic, sí, però és que no tinc temps, o sigui, si se m'entén igual, doncs per què utilitza el verb, no? Vull dir, però això és perquè, clar, en anglès això és possible, no? O condensar una idea amb una paraula o dues paraules, no? I aleshores, doncs, bueno, vaig començar a fer això i bueno, després, doncs, mira, va sortir. I va sortir. Ara, aquí va ser molt complicat que fos acceptat, Per això me'n recordo a Televisió Espanyola de Sant Cugat, que jo no sabia ni que ho tenien, això la guarden encara, una crònica, que va ser quan es van inaugurar el tram d'autopista, crec que no va ser la de Mataró, que va ser la primera, sinó el primer tram de la de Girona-Junquera. Doncs, quan es va fer aquesta inauguració, jo feia el reportatge de la inauguració de l'autopista. I aleshores vaig proposar, dic, doncs, molt bé, un cotxe, fer l'entrevista en el president d'autopistes i amb un dels enginyers, a dintre del cotxe, i quina era el mantra, l'eslògan de les autopistes, que podies circular amb seguretat, ens hem de posar amb les carreteres horribles que hi havia en aquell moment, que podia circular amb seguretat, perquè evidentment estava protegida, que eren suaus, no hi havia aquells forats que hi ha al cotxe dintre, i que podia estar. Llavors vaig dir, bueno, doncs, cotxe, les persones, els protagonistes del dia, i fent què? Doncs dintre del cotxe brindant amb cava, que no caurà ni res, estarem allà parlant i el cotxe circulant per l'autopista. Bueno, o sigui, em van dir, però tu estàs boja, o sigui, però això no es pot fer, però com vols ficar el president de l'autopista en un cotxe, i tal, però com vols sortir brindant amb un cava amb un telediari, amb un informatiu. Bueno, doncs va ser tota una baralla, o sigui, fins que ho vam aconseguir fer. Que sempre també una altra bona sort que he tingut de trobar-me aquelles persones, ja no només els companys, que és molt important, sinó les jerarquies, o sigui, que de no trobar-me cap d'aquests tancats que diu, doncs això no, i aquí s'ha acabat la història, i aquí em mano jo, i això no es fa, sinó persones que eren obertes i que estaven disposades a que es fes això. Clar, ara què passa? Que ara ens n'hem anat a l'altre costat. O sigui, ara ens hem de ficar a la inundació amb pantalons de no sé què fins aquí i tal, dius, escolti, però si ja ho veig que hi ha una inundació, vull dir, no cal disfressar-se de res, no? Vull dir, doncs ens n'hem anat al contrari, no? Vull dir, de fer coses, vull dir, que complementin la informació, doncs ens n'hem anat a fer show absolut cada dia, no? Mira, això que em dius em va molt bé perquè queda només temps per una pregunta. El periodisme que s'està fent ara, en ràdio, en tele, en diari, a internet, t'agrada? Home, hi ha de tot, o sigui, hi ha periodisme que sí, perquè crec que hi ha gent que està fent coses que estan molt bé, però fixa't que diria que en el que serien la televisió generalista cada cop menys, o sigui, sincerament, perquè crec
que no és culpa de les persones que ho fan, perquè el problema, jo he tingut també en les darreres etapes que diguem, cedir en determinades circumstàncies amb coses que jo no hagués fet, no? Però o que pensava que, en fi, amb aquelles que no pensava que fossin fonamentals, evidentment, però sí, llavors no poden perquè hi ha tota aquesta dinàmica, no? de que sembla més important el com s'expliquen les coses, no? el famós relat de les coses, que realment el que s'explica. No? I no tan sols el que s'explica, sinó el que s'ha d'explicar. No? Aleshores, això ha trastocat absolutament tot. I en general soc molt crítica, la veritat. I soc molt crítica, a més, amb la selecció de la informació. Crec que ens deixem, en fi, crec que l'important, o sigui, sempre he dit una frase que ja fa temps que la vaig dir, això de que escollim el que impacta sobre el que importa, no? Doncs està ple d'impactes. Ara, aquests impactes tots són importants? Doncs no. O sigui, això ens està distraient de realment anar en el que és important. O sigui que en general, a mi francament crec que no. I crec que ara, per exemple, el valor i l'espai que necessàriament ha d'ocupar el gran reportatge, o sigui, el reportatge reposat, reflexiu, analític, ben fet i tal, això ho estan fent els documentals, no ho estan fent les cadenes de televisió, perquè fins i tot els companys de TV3, d'Internacional, que estan fent coses que estan molt ben fetes, que és de les coses que aguanten encara bé, Televisió Espanyola posa l'Importada, que està allà a la matinada, que no se sap, que cada vegada, cada 2 per 3 el canvien i no saps mai què estan fent. Clar, no estan fent, i jo em passava a mi això ja al final també, no estàs fent una informació, un reportatge que té un contingut on està tot el que hi ha de ser-hi, no? O almenys el més a prop al tot, no? Sinó que és un reportatge que té allò que s'ha pogut aconseguir. No, clar, això no és el mateix. Llavors, evidentment, l'ofici, la bona feina, l'esforç de les persones, no? I la qualitat, el talent, etc., doncs arriba a fer productes dignes, doncs perquè busca recursos i busca maneres de complementar tot això que no té. No? Però realment això no és una feina ben feta i això fa patir moltíssim, no? Però moltíssim. Rosa Maria Calaf, em sap greu però ho hem de deixar aquí, ha estat un autèntic plaer. Jo és que m'enrotllo molt. No. Jo crec que estaria més estona, però hi ha una limitació de temps. T'agraeixo moltíssim que ens hagis donat 45 minuts de la teva vida, de la teva experiència, tota aquesta gent que ha vingut avui aquí a escoltar aquests pessics de vides. Moltes gràcies i felicitats. Doncs jo t'ho agraeixo molt a tu i sempre dic el mateix. M'encanta tenir més d'1 minut 10, que era el que tenia el telediari. Moltes gràcies. Gràcies, de veritat. Gràcies. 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 No, gràcies, de veritat. És fantàstic, la veritat, el poder recuperar. De fet, només he fet abans d'aquesta una altra cosa presencial, o sigui que tota la resta és virtual, que em parlàvem abans, i no m'agrada gens, o sigui, el tenir que estar parlant. Ja dic, no, jo de pantalla ja en tinc prou, o sigui, vull dir que no. Gràcies per venir, de veritat. Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies. A veure si voleu tornar als vostres seients. Aniríem per fer... Em sentiu? Sí, Em trobem, ara que estic solet, potser podré treure la mascareta i em sentireu una mica millor, espero. Anem a fer la segona part de l'acte. Us ho havíem promès, per tant, hem de complir. Obrim el que són els premis periodistes o els premis que abans n'havíem dit premis a punt.
Són uns premis que ens arriben tard també, perquè, com ja us deia abans, els havíem d'haver donat la primavera passada, però la Covid ens ho ha ajornat. Les qüestions sanitàries han tingut molta incidència en les nostres vides des de pràcticament tots els punts de vista. I les que són qüestions sanitàries, les que no són qüestions sanitàries però se'n deriven d'aquestes, també ens han afectat especialment els mitjans de comunicació, els gabinets de comunicació, els periodistes en general. El món de la comunicació fa anys que està immers en un procés de canvi i les crisis econòmiques que es van succeint el que fan és que els acceleren, que l'agreugen, que incideixen en aquesta transformació. L'evolució de la comunicació i els mitjans de comunicació a nivell global ens afecta a tots. Els consums no són els mateixos ara que abans. Els canals d'informació de les societats varien. Els valors de lectors, oients, telespectadors també canvien. I en aquest món global ja no queden oasis per a ningú, tampoc per als mitjans més de caire regional o local. Però enmig d'aquesta situació, amb ERTOs que ens afecten i amb mesures que molts mitjans han pres o que hauran de prendre en els propers mesos, el periodisme es declara viu, necessari, un valor perquè la nostra societat, les nostres subsocietats, estiguin informades. En aquesta pandèmia, el valor de la informació, de la bona informació, del rigor, també s'ha demostrat imprescindible. Els informadors, que no salven vides ni ens comparem amb els sanitaris, també estem entre els que ens anomenen serveis essencials. Viure o sobreviure, salut, alimentació i, perdoneu el rodolí, bona informació. A tots els periodistes que durant aquesta pandèmia han estat al peu del canó, informant des del que succeïa a Igualada, Manresa, Vic, Berga, Solsona o Puigcerdà. Moltes gràcies, sincerament, per haver complert amb el vostre ofici d'informar. A tots els mitjans que tenen atenció especial sobre aquestes zones, sobre l'Anoia, sobre el Bages, sobre l'Osona, sobre el Berguedà, sobre el Solsonès i la Cerdanya, que són les àrees de la nostra demarcació, també moltes gràcies. Ho heu vist en unes imatges que estan passant. Heu vist que hem estat treballant al peu del carrer, en aquest cas, al peu del carrer ben bé. Hem estat als hospitals, hem estat al carrer, hem estat amb la gent, hem estat a les redaccions quan hem pogut, ho hem teletreballat i hem intentat fer la nostra feina. El Col·legi de Periodistes de Catalunya també té importants dificultats econòmiques en aquests moments, arran de la crisi de la pandèmia. Nosaltres també hem hagut de primar i de refer equips, però ens mantenim ferms en el propòsit de poder prestar servei als nostres col·legiats i en defensar, sobretot, l'ofici de periodista en qualsevol de les sortides professionals que tingui. Continuem treballant, teletreballant, oferint serveis de presència física i virtual, oferint formació, estant al costat dels periodistes i organitzant activitats com aquesta que tenim avui. Tenim a la zona de la Catalunya Central 150 professionals col·legiats, al nivell del país en tenim 4.000, tenim una experiència de 40 anys del Col·legi de Periodistes de Catalunya i som l'entitat col·legial a nivell de periodistes, l'entitat que plega més gent, que més reuneix aquest col·lectiu. El periodisme, potser pels horaris de moltes redaccions, potser per la matèria de què tracten, parlen i escriuen els periodistes, no ho sé ben bé, té com una necessitat històrica de formar grups, de fer colles. Però en canvi ara estem en un procés en el que cada dia més el periodisme és individualitzat, es va atomitzant. I creiem que també en aquesta atomització, que també ens porta a una precarietat laboral encara més greu, el Col·legi de Periodistes hi és important. Deixo aquí aquestes reflexions per no cansar-vos, però les tenia al pap i us les havia de dir, m'havia de sincerar davant de tots vosaltres. Ja m'excusareu. Avui, però, és la nit dels premis i cada any voldrem que aquesta nit sigui una mica més de reconeixement, que sigui una mica més important. Volem que aquesta passió, que és el nostre ofici, també es tradueixi en aquests premis que donem.
Suposo que passió és això que li ha passat avui en el Jordi Basté, que s'ha posat a fer una informació, a retransmetre el debat de les presidencials dels Estats Units a les 3 del matí. Suposo que és això, Joan Maria, perquè a les 6 en Basté ha continuat amb el seu programa com si no hagués passat res. Entre les activitats que fem hi ha els pessics de vida, hi ha la convocatòria també del Premi de Periodisme d'Investigació Josep Maria Planes. Aquest any la fem amb la col·laboració de l'Ajuntament de Manresa. Ja està convocat i el lliurament de premis, ara està en la fase que ens han d'entregar els treballs, el lliurament de premis serà el dia 31 de gener, coincidint amb la data que va néixer el periodista manresà. Aquest Premi Josep Maria Planes va ser impulsat pel col·lectiu Independència i Progrés. A tots els seus membres els volem agrair que ens hagin relligat amb en Josep Maria Planes. Aquests dies compartim amb ells el dolor i l'abatiment que senten per la mort d'un dels seus pilars, el mestre assagista i literat Lluís Calderer. Una abraçada a tota la família des del món periodístic, us tenim presents, Lluís. I ara anem de cara a fer el lliurament. Els periodistes de la Catalunya Central fa anys, des del 1997, que ens vam decidir a fer uns premis amb molta modèstia i hem estat insistint i des del 2017 els fem com a Col·legi de Periodistes de la Catalunya Central. En aquest any 2020 el que fem és presentar una versió ampliada d'aquests premis. Teníem, com us deia, el Premi Plata i el Premi Plàtan i ara hi afegim un premi de trajectòria de l'any i un premi també, un premi d'honor. Si ja era difícil per nosaltres mateixos que poguéssim destacar una persona o una empresa en el Premi Plata i encara més la relliscada d'un company, empresa o entitat en el Premi Plàtan, aquest any hem reblat el clau amb aquests dos premis nous. A l'acte del jurat dels premis, que vam fer el novembre de l'any passat, diu: els professionals de la comunicació reunits el 29 de novembre del 2019 a Manresa vam acordar els guanyadors dels Premis Plata i Plata en 2019 i dels dos guardons que es convoquen per primera vegada, el Premi Periodista de l'any i el Premi d'Honor 2019. Oberta la reunió amb unes paraules de benvinguda del president de la demarcació, Enric Badia, presentades les candidatures i fetes les votacions, s'acorda que el Premi Plata 2019 és per a... Ha estat dirigint la informació en un moment de conflicte des d'una gran empresa. Els accidents van fer crítica una relació amb els usuaris que ja era difícil. El tren a casa nostra té moltes dificultats per millorar la imatge, però en canvi, quan els periodistes hem d'explicar què passa a la coneguda R4, trobem una persona que sempre atén el telèfon, que intenta donar resposta a les peticions als periodistes i que, si cal, està sobre el terreny per facilitar al màxim la informació en moments de confusió. La companyia es diu Renfe, però el Premi Plata és per a Antoni Carmona, cap de comunicació i portaveu de Renfe a Catalunya. Molt bé, Antoni Carmona, si vols pujar. Et pots quedar aquí aquesta part? Un petit problema de papers, però ho resolem aviat. Sort que he llegit. Perquè aquí diu Premi Plata. Per tant, faig entrega del Premi Plata. Productes de casa nostra. Res, seré molt breu. Moltes gràcies als companys. La veritat és que fa patxoca quan et premien per fer la teva feina, perquè a més nosaltres creiem en la comunicació. Sempre dic el mateix, som un gabinet de comunicació, no d'incomunicació. Llavors, alegra molt que et premien així. En segon lloc, donar les gràcies a Renfe perquè confia en aquesta forma de fer comunicació, a l'Àngel Faust, que és el director, als companys de Madrid, als companys que tenia aquí a Barcelona, l'Andrea, l'Anabel, que faciliten que puguem estar atenent als companys les hores que calgui, perquè creiem que és la nostra feina i volem, a més, explicar-nos.
I per últim, agrair a la meva família, a la meva dona i als meus fills la paciència d'aguantar, agafar el telèfon a totes hores i haver de marxar corrents en masses ocasions. Així que moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Vols agafar-lo o vols deixar-lo aquí, com vulguis? Sí? L'agafem després, no te'n descuidis, per això. Ara seria una mica incòmode amb la caixa aquí. Passem ara a un altre premi. Si el Premi Plata el vam crear per aplaudir l'acció d'un periodista, empresa o institució, el Premi Plata en destaca una relliscada, una situació que nosaltres entenem que és un toc d'alerta que té per objectiu esperonar els responsables de la comunicació perquè millorin. I el Premi Plata en 2019 és per a... Tenir un equip que competeix en una lliga professional de primer nivell com l'ACB és un orgull per la ciutat de Manresa. Però a vegades els periodistes que informen sobre l'activitat del club i dels jugadors els costa massa desembolicar el caramel que és el Baxi, perquè estem segurs que periodistes i club podem tenir una relació més fluida, perquè estem segurs que el club de la primera entitat esportiva de la ciutat ens pot ajudar més a ser-ne els millors informadors. Aquest any donem el Premi Plata al responsable de premsa Damià Badia i al Club Manresa Esportiu Bàsquet, el Baxi. Bona nit. Sento? Sí. Res, m'he preparat 4 paraules, també intentaré ser breu. En primer lloc, vull donar l'enhorabona als premiats, Josep Tomàs Cabot, Quico Sallés, Antonio Carmona. També gràcies al senyor Morros i a la Rosa Maria Calaf per aquesta estona d'inspiració. I, si em permets, Enric, m'afegeixo a la teva reflexió perquè, per desgràcia, durant aquest període de Covid, de crisi, he pogut comprovar, per desgràcia, que els periodistes heu estat al peu del canó i, per tant, res, només afegim a la teva reflexió. Soc aquí perquè segur que al Bàsquet Manresa tenim aspectes per millorar la nostra comunicació. Aquest és un premi que ens obliga a seguir polint la nostra feina i toca encaixar-lo de la millor manera possible. Més enllà de polèmiques que hi ha hagut de si s'ha de personalitzar o no un premi a una persona en concret, no m'hi fico, personalment em sap especialment greu no haver sabut arribar a tots els periodistes o que no haguem comunicat el que havíem de comunicar d'una manera òptima. Moltes vegades el dia a dia d'una empresa com la nostra és difícil. La nostra estructura és relativament petita perquè intenta sostenir aquest anomenat miracle de tenir un equip a l'èlit del bàsquet estatal en una ciutat com Manresa. Hem de fer de tot i a vegades ens equivoquem. La política de comunicació del club és de no avançar esdeveniments fins que no estan tancats i poder transmetre missatges de seguretat. Nosaltres no ens podem arriscar, no ens podem permetre el luxe d'acabar dient una mentida als nostres seguidors i aficionats. Les especulacions i els rumors, per tant, els seguirem deixant pels periodistes, pels aficionats i pels nostres fans, diguem. Evidentment ens agradaria haver rebut un altre tipus de premi, però igualment em toca fer agraïments. He d'agrair les mostres de suport que vaig rebre per part dels periodistes que segueixen el dia a dia de l'equip i que venen sovint al Nou Congost. Aquí m'agradaria fer una especial menció pel Xavier Prunés, que és mestre de periodistes com jo, sortits de la pedrera del Rejoset. Ell va ser el primer que em va trucar i em va donar suport i precisament ara, després de més de 30 anys de seguir el nostre equip i explicar les seves aventures per Espanya i per Europa, ha deixat d'exercir. Per tant, molta sort, Xavi. A banda d'ell, els periodistes habituals del dia a dia del Nou Congost i d'aquest petit gran món del bàsquet em van mostrar també suport i això ens motiva per seguir millorant. Ens toca fer-ho més bé i tenir millors vies de comunicació i tota la transparència possible amb vosaltres, els periodistes. Gràcies. Moltes gràcies. Això era de Badia a Badia. Anem de cara a un dels nous. El Premi Periodista de l'any, en aquesta edició del 2019,
sense plàtans i sense nous de casa nostra. Aquest premi és per a... Quico Sallés, de Barcelona, transplantat a Sant Joan de Vilatorrada, on ha fet el niu. En el seu perfil de Twitter diu que ara fa de periodista a món.cat. Ha passat per La Vanguardia, El Singular, per Nació Digital, el Nacional.cat i ara El Món. També és un habitual al programa Preguntes freqüents de TV3. A la plataforma LinkedIn ha deixat escrit que només puc dir que m'encanta treballar i en el YouTube hi podeu trobar intervencions televisives seves, algunes de ben sonades. És un periodista de carrer, de ser als llocs per explicar-ho i traslladar-ho a lectors, oients o espectadors a partir de tots els mitjans, des dels més tradicionals fins als més innovadors. Quico Sallés aquesta tarda, no sé en quina moguda estava, però ha arribat a l'hora. Li dona el premi al degà Joan Maria Morros. Es tracta d'una caricatura que li ha fet una altra persona que ja està dintre del col·lectiu de periodistes de la ciutat, que és el Goldric, que fa els acudits, entre d'altres llocs, cada dia al Regió 7. No sabies què posar al menjador, els nens riuran molt amb tu. Bona nit i bé, moltíssimes gràcies. Voldria dir res, 4 paraules, que vaja, voldria començar-les de la mateixa manera que les acabaré, és a dir, demanant perdó, perquè hi ha centenars i centenars de periodistes que mereixen aquest premi abans que jo. En tot cas, l'agafo com una mostra de reconeixement als periodistes que estem al carrer i sobretot als periodistes que tenim la mentalitat local. Per això és el que demano perdó. M'afegeixo als agraïments que ha fet el DME a la resta de premiats i també voldria afegir alguns agraïments molt especials. Marta Valllovera, que va ser la primera persona que em va donar feina. Jo vaig entrar a treballar a periodista als 33 anys, de becari. I gent com està per aquí, l'Edu Font, que vam començar a treballar junts i em va ensenyar encara, són amb algunes falques que feien junts a 40 principals, Catalunya Central. Encara les podeu sentir. I amb en Ferran Davant, que em va donar també l'oportunitat de poder continuar i sobretot amb una persona que li dec molt, que és Josep Maria Casallarg, que va ser el que em va deixar els 700 euros per poder pagar la matrícula, que era, jo treballava recollint les escombraries, ell portava el camió, jo anava al darrere, i la Caixa Manlleu no em finançava la matrícula i m'ho va finançar ell. Després vaig tenir altres ajudes a través de treballar a l'escorxador i a la mateixa empresa d'escombraries que em van ajudar a acabar de pagar les matrícules. Per això estic molt content que hagin tancat les caixes d'estalvi. D'altra banda, també vull sobretot un agraïment molt especial a Salvador Cot. Ell no ho sap, però és el meu germà gran. Va ser la persona que em va confiar i m'ha ensenyat tot el que sé, tot el poc que sé d'aquest ofici, i a moltíssima gent que m'han ajudat a aprendre molt, en Pepe Antic, en Jordi Juan, gran Jordi Juan, en Josep Maria Calvet, i moltíssima gent que hem treballat amb ells, com el Pere Fontanals de Manresa, en Pere Prat de Saba d'Osona, osona.com, etc. Res més, com us deia, acabo amb un perdó, sobretot demanant perdó al Ferriol i en Bruc, i a la Gemma, la meva dona, perdó per fer aquesta feina que m'apassiona, que descobreixo cada dia, que podem aprendre coses noves, que és interessantíssim saber que pots informar des de primera línia, que pots sentir emocions, que pots explicar-ho a través de tots els mitjans i que hi ha gent que t'escolta i que et corregeix cada dia i que et critica i que t'ajuda a millorar la informació que estàs fent diàriament. A ells moltíssimes gràcies perquè per tots aquells dies que no he pogut anar al festival final de curs, pels dies que no els he pogut anar a buscar a l'escola, pels dies que no els he pogut portar, pels dies que m'han estat explicant alguna cosa i m'han dit no t'has enterat del que m'estàs dient perquè estava escrivint alguna cosa, perquè he parat el cotxe després d'anar a una classe de natació i ens hem anat a vigilar una assemblea de la CUP, i moltíssimes coses d'aquestes que sé que la meva dona ho sap i que m'ho ha perdonat.
En tot cas, a ells molt perdó. I sobretot, ostres, que és un premi, jo crec que no me'l mereixo, però l'agafo i l'entomo, sobretot dedicant-lo a tots aquells que intentem fer periodisme local, que és el millor periodisme del món. Anar als llocs, enterar-te'n més o menys del que passa, fer la foto i explicar-ho. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, companys. De debò. Moltes gràcies. I encarem aquest dissabte, no sé si tens fax, però hi pots anar amb la caricatura. Encarem la recta final, fem el Premi Periodista d'Honor del 2019, el donem a una persona amb una gran trajectòria. El Premi Periodista d'Honor és... La fitxa del primer Premi d'Honor de la Catalunya Central comença amb un Manresa del 1930. 90 anys i se sent periodista i escriptor. Ha rodat pel món i ha tornat al Born. Va estudiar Medicina, tot i que no ha exercit, es graduà en Periodisme, es llicencià en Història Moderna i és doctor en Filologia Hispànica. Va treballar en diferents mitjans de la postguerra, entre els quals La Vanguardia. Va dirigir la revista Història i Vida, divulgador de la història de la ciència, novel·lista i opinador. És Premi Bages de Cultura 2006. És autor d'una vintena de llibres i encara és present a les nostres llibreries perquè està a punt de completar la publicació de la seva obra completa. Aquest veterà periodista, de la generació de periodistes com el seu amic Néstor Luján, és Josep Tomàs Cabot. Per temes de salut, no patiu, per temes de salut, en Josep Tomàs Cabot no pot ser avui entre nosaltres. Ell diu que té 90 anys i està fotut, però aquests dies que l'hem vist diríem que el que té és un sinofós, i de sinofós en tenim tots bastants. El seu sinofós en aquests moments són les cames que no l'han deixat traslladar fins aquí, però espero que en un futur pugui anar complint aquests anys, està carregat de vitalitat. En el seu nom recull el Premi Maria Pilar Pardo. Com veieu, és també una altra caricatura d'en Galdric. El Tomàs no el tenim aquí entre nosaltres, però ja ha volgut ser d'aquestes maneres que hi podem ser, que és amb un vídeo que ens ha deixat gravat i que ara el podem veure. Gràcies. Bona nit. M'hauria agradat estar aquí amb vostès, en persona, i ja veuen que només hi puc ser amb imatge i amb la veu. Això és degut que tinc molts anys, no estic gaire bé de salut, i m'han vingut a fer-me a casa, cosa que agraeixo. Vull donar les gràcies d'aquest premi honorífic de periodisme que m'han donat. Evidentment estic molt content, i aquest premi m'ha fet recordar algunes fases de la meva vida periodística, resumiré molt breument, sense fer-me pesat, volia resumir ara aquí amb vostès. Primer, la primera fase va ser quan jo estudiava a Barcelona, venia els dissabtes aquí a Manresa, i llavors, com que a mi m'agradava sempre molt escriure, jo estava estudiant medicina, però la meva vocació era l'escriptura. I d'això, i aquí a Manresa hi havia llavors una redacció, en aquella època estava en una època franquista, imagineu-vos que no res de català, era premsa de movimiento, saps? Però jo anava a la redacció de Romàs i parlava allà en català, evidentment, amb coneguts meus, i recordo que una vegada em deia com podríem definir el periodisme? El periodisme d'aquella època de fa 70 anys, imagineu-vos. I no sé què era que va dir, mira, en 3 paraules. El telèfon, que és el que donava les notícies, llavors teletip no n'hi havia, evidentment, tot era base de telèfon, una cosa molt senzilla. Llavors, si havíem d'anar a veure què passava, l'única forma que teníem,
Si era lluny, agafar una motoreta de cotxes com aquests d'ara, en totes les comunitats i tots els mitjans tècnics, no n'hi havia. La motoreta i la Vespa, per això dèiem primer el telèfon, segon la Vespa, tercer l'Olius. No hi havia més remei per apuntar les notícies, com que no podíem portar la màquina d'escriure a l'esquena, evidentment, un paper i un bolígraf i ràpidament cap a la redacció. I així és com jo vaig fer els primers articles d'afeccionat. Llavors, segona fase, quan jo ja tenia uns 30 anys i això, la medicina no m'agradava, m'agradava néixer, i llavors vaig començar altres coses. I una de les coses que vaig començar, i vaig acabar, va ser el carrer de periodista. Llavors no hi havia facultat com ara, hi havia una escola oficial, que encara estava en l'època franquista, evidentment, Escola Oficial de Periodisme, a Barcelona. I allà vaig fer 4 cursos, vaig fer el títol, recordo que vaig tenir el títol número 5.500, que vol dir que en aquella època a tot Espanya no hi havia gaires periodistes, ara n'hi ha més a Catalunya, n'hi ha molts més. Llavors, amb el títol ja vaig fer de periodista a Barcelona, però no dintre d'una secció fixa com a redactor, sinó col·laborador. Col·laborar, això sí, publicacions molt importants. Col·laborava molt sovint a la revista Destino, que era més important fonamentalment, a l'Alguària també, el diari, que vaig col·laborar bastant, i després vam començar una revista que deia Història i Vida, i que encara existeix, Història i Vida encara existeix. Llavors jo vaig ser des del primer moment i al final vaig acabar director. Jo vaig ser 8 o 9 anys director d'aquesta revista, que era una revista molt àmplia, molt ambiciosa, mucha massa, perquè parlàvem de totes les èpoques històriques, de tots els països del món. Bé, jo vaig fer molta feina allà i el vaig fer de gust. Es va acabar això i va arribar el moment que jo ja tenia 70 anys, moment de jubilar-me, em vaig jubilar i vaig venir aquí a Manresa. Vaig deixar tota la feina de Barcelona i vaig venir aquí a Manresa, aquí, a la meva mare encara, i llavors aquí vaig començar la tercera fase, però ja l'última, ja acabo, que per mi va ser el més agradable. Però llavors aquí a Manresa vaig trobar amb un diari nou, català, per fi un diari català, això era un motiu de satisfacció molt gran, jo podia escriure en català. Jo ja escrivia en català des de bon petit, perquè l'ensenyament ho havia fet en català, abans de la guerra. I després, evidentment, no vaig poder escriure en català, no vaig poder publicar en català perquè era absolutament prohibit, no hi havia cap mitjà de comunicació en català, ni ràdio, ni diaris, ni revistes, res. Però en aquella època sí, ja havia mort Franco, havia mort, i ja llavors s'havien obert les portes, i aquí a Manresa es va crear un diari molt, molt simpàtic, molt ben fet, molt honest, i un dia jo llegia cada dia, i un dia em telefona el director, que llavors acabava de ser nomenat en Marc Mercè, vol col·laborar, vinga, sí, i llavors ens vam posar d'acord, i un article cada 15 dies, 2 al mes, 40 ratlles, em va dir, això sí, jo l'extensió ho anava en prim, i després diu, el tema que vostè vol dir, absolutament de llibertat, i tot el temps fins que se'm cansi. I jo no m'ho vaig cansar fins al cap de molt temps, vaig estar més de 10 anys escrivint aquesta secció, el Radio 7, que titulàvem Postal Electrònica. Bé, i llavors jo dic que vaig fer més de 200 articles, evidentment, i llavors al final, com que jo ja publicava llibres, ja havia publicat novel·les, i això tenia facilitat de relació amb editors, i amb un editor molt amic meu va ser ell que m'ho va proposar. Perquè no, aquests articles de diari que són interessants, ja no els publiquem en forma de llibre. I ho vam fer. Vam publicar un llibre que es titulava Retorn a casa, perquè explicava jo la Manresa de la jubilació, i llavors Retorn a casa, articles publicats al diari Radio 7. Bé, ara no vull parlar pas de detalls, ja acabo, així acabo. Resulta que l'única cosa que, per exemple, ahir em vaig mirar aquell llibre i m'ha fet molta gràcia. Jo, com a novel·lista, soc naturalment de personatges. I llavors em vaig donar compte la diferència que hi ha entre un personatge de novel·la i un personatge real, aquests personatges que jo feia sortir en l'article, que eren personatges coneguts, meus, reals, i amb els quals he creat una molt bona amistat. N'hi ha homes, dones, joves vells, n'hi ha molts, ara no parlaré de cap d'ells, però, en fi, és un record agradable per mi, sobretot la part humana del meu periodisme. Res més, donar-vos les gràcies per la seva atenció. Sí, jo, evidentment, tinc molts anys, 90, i espero no viure gaire més, però jo a vostès els desitjo que tingui una vida llarga, i si pot ser més llarga que la meva encara, i que sigui tan tranquil·la i relativament feliç com està la teva. Res més. Moltes gràcies i felicitats.
no l'hem tingut entre nosaltres, però ens ha explicat cosetes. I per acabar, li deixo la paraula a Joan Maria Morros, el degà, que ens digui unes paraules de comiat, a veure què li ha semblat tot això que ha vist aquí, la feina que li hem donat. Molt bé, moltes gràcies. Encara porto el micròfon, no sé si encara em funciona, sí? Res, molt breument, en primer lloc felicitar a tots els guardonats en aquesta edició dels Premis de la Catalunya Central, el Quico, el Josep, el Damià i l'Antonio. Jo crec que els periodistes sempre diem que no volem ser notícia, però si un dia ens donen un premi i a més ho fan els col·legues, jo crec que això el que fa és que tinguem una mica més de satisfacció, ells, els premiats, no els altres. Però sempre és una satisfacció que siguin els mateixos companys de professió els que fan aquest reconeixement. Ho comentava abans l'Enric, que el periodisme està en una situació complicada, podríem dir, però si els que ja portem uns quants anys en aquesta feina podem dir que quina època no està la complicada pel periodisme. Ara ho és més, nosaltres estem fent la feina des de les redaccions en molts casos o amb molta miqueta més de dificultats perquè arran del coronavirus ha estat més difícil en els llocs, però hem pogut veure en el vídeo d'abans com sobretot el periodisme local, que és molt important, ha estat a primera línia de foc, informant, explicant, anant als llocs i gràcies a això, gràcies al periodisme local, ha estat quan els mitjans de comunicació més grans i sobretot no agafeu cap de les paraules que digui en sentit negatiu. Jo soc d'Igualada, he fet periodisme local durant molts anys, ara estic a Barcelona, faig periodisme en l'emissora de Ràdio Líder de Catalunya, és per tant més gran, però sobretot que no es malinterpreti cap d'aquestes paraules. El periodisme local ha estat molt important perquè, per exemple, ens ha servit que durant el tancament de la Conca d'Òdena sapiguessin des de primera línia, des de dins, què és el que estava passant. I això ha donat un valor, jo crec que molt important, a la feina que s'ha fet aquest temps. Actes com el d'avui el que fan és reforçar el periodisme, el reconeixement a tota aquesta feina que s'ha fet des de Barcelona. Des del Col·legi de Periodistes de Catalunya no tenim res més que paraules d'agraïment a la demarcació de la Catalunya Central, per la que, com podeu deduir, jo hi tinc una especial predilecció i sobretot moltes gràcies per haver-me fet aquest regal de poder entrevistar la Calaf. Gràcies i per molts anys al periodisme. Molt bé. Fins aquí aquest acte. Moltes gràcies per la vostra assistència. Sortiu amb ordre, pausadament, tranquil·lament. Els premiats, sisplau, quedeu-vos aquí, que intentarem fer una foto amb distància, amb tota la prudència, però intentaríem fer una foto de grup. La Rosa Maria també mirarem que s'incorpori i que ens posem tots en el lloc. Moltes gràcies. Gràcies per